¿Son carrajillos? Sí. ¿De ron o de qué? ¿Y está? ¿De ron? ¿Tienes que decir de ron? Yo qué sé. ¿De No ron? mira cap aquí, però no, ja està sacat el vídeo. Ja l'ha posat a l'aire, ja l'ha posat a l'aire. Si no es pot treballar, jo no treballo en principi. La Xina, la Xina. Està molt bo perquè és mirat. Yo qué sé, que no sé, que es un caracol. Digues la teva frase. Un caracol. Bé, bé. Sí, estic fent un Dimonix TV. Hola, Dimonix TV. Els parla Robert Cirona des del Xino de Marina. Al Barça-València, allà. Sí. Bueno, de moment, mitja part. En Epic Fail. I què més? I aquí tenim el Pau. El Pau, el Pau. El Pau que farà un resum del discurs. Pau. Ens farà una repetició amb diferit. Si és repetició no mola. Amb diferit del discurs. Va, Pau. Va, Pau. Queda una hora per fer 23 anys. Hòstia, sí, tio. Hòstia. Sergi, tu tens 23 anys? Vull dir que jo també. Tinc ganes de tornar a veure el mític vídeo del Rubi a la Liga, que és supermal. El mític què? Tu no saps el mític vídeo del Rubi? No, quin és? Al final d'un partit havíem de fer entrevista al capità, hi havia un tio per allà que mirava el partit i feia entrevista al capità. Llavors, el capità no es pot entendre, però és així. Ah, no? Sí que és el capità. El capità parla. Total. El partit està... Això aquí que jugar, això no m'ho Total, que es va equivocar el resultat 2 vegades. No va 3. Li va dir, com heu quedat? I diu, tu surts. No, però... Li vaig dir jo, no, 4-2. I el millor va ser quan es va posar sèrio. Vull dir, bueno, està tot un partit dur, hem de treballar més bé tàcticament. Unes paraules? Heu d'anar a Mailand a veure el vídeo perquè no té pèrdua, És a dir, veure el Rubi com no sap el resultat és impressionant. Però hi ha un vídeo d'això. Sí, està baix S'ha penjat al fòrum. al fòrum hi ha un vídeo. Jo el vaig penjar amb tota la maleta. Ah, sí? Has d'on estar? Però no entenc, el Rubi quin paper feia en aquest partit? Però era el capità. Sí, estava a un de l'equip. Sí, per impreu. Com és Hi que... havia un partit tot l'any que venia un periodista a fer una crònica del partit. Llavors, el que va ser el partit venia i feia l'entrevista. Però qui era aquest periodista? Periodista, era un primo que hi havia per allà, Però de Mailand? de la Mail. Ah. Llavors la penjaven a la pàgina de... Ah, Era bastant fort. Era molt fort. I va ser... Jo no podia veure l'estar així. Vaig tenir que treure-ho així, ràpid. Això és el primo que estàs fent, sí, ja ho sé. Si no és primo fer això, és que no ho veurà ningú. ¿Puedo? No, jo no. ¿Qué? Jo soc la càmera. Sí, el pròxim es penja. No el pengis. No, És que era un desfase. Fins l'anterior. Llavors sí que va quedar un servidor i no es podrà migrar. no. Deixa'm veure el vídeo, deixa'm veure el vídeo, perquè aquest és molt... Bueno, va, pues que algú despedeixi la connexió, Pau. No, Pobre! diu no! No diguin jo! Quines ganes que té el Pau. No, Pau, el discurs al final com ha quedat? Sí. Ah, vale, ja està. Barcelona, el carrer Marina. Vale. Molt bé. Vale, bueno, despedim la connexió amb el Birra, que li fa molta il·lusió. Des del xino, bevent un cajarrillo. Despedim la connexió.